Hello, sorry the video is very late. I thought I had recorded it, but I didn't. So on Friday we only did two things. Divendres només vàrem fer dues coses. This one was long, aquesta és un poc llarga, d'acord? Aquí havíem d'imaginar-nos que teníem visita a casa nostra, d'acord? Amics, familiars, el que sigui, i havíem de fer com un itinerari de puestos on els adoríem o que menjaríem, etc. Ambes going, we are going to, d'acord? I tenim Monday morning, Monday afternoon, Monday evening, o sigui, dilluns de matí, migdia, principi d'hora baixa i hora baixa nit, d'acord? I tenim de dilluns a diumenge. Els dilluns, on Monday they arrive, arriben, d'acord? I els diumenges se'n van, they leave. We only did until Friday, només vam fer fins divendres, d'acord? Pues aquí se tracta d'anar fent frases. We are going to pick up our friends from the airport. Afternoon, we are going to have lunch at home. Dinarem a casa nostra. Evening, we are going to the cinema. Anirem al cine. Tuesday morning, we are going to the beach. Tuesday afternoon, we are going to visit our friends. D'acord? Així fins a divendres. Podeu pensar totes aquestes preguntes. On anireu? Què fareu? Què els ensenyareu? Un museu, a museum, the cathedral, your town, your friends, on dormiran, per exemple, we are going to a hotel, i què compraran, we are going shopping, per exemple, d'acord? I després vàrem discutir, vàrem xerrar aquestes preguntes. No vàrem fer res més d'aquesta pàgina, we only did this one, okay? So, are you optimistic or pessimistic about the future? Sou optimistes, que pensàveu en positiu, d'acord? Or pessimistic, pensàveu negatiu sobre el futur. How different will your city be in the year 2035? Com de diferent serà la nostra ciutat l'any 2035? Això no ho vàrem escriure, d'acord? Això ho vàrem xerrar. We didn't write this, we talked about it. How would you describe your city in 2035? Com descriviu la vostra ciutat el 2035? What will be better and worse? Què serà millor i pitjor? Do you think robots will be common in 2035? Creus que els robots seran comuns l'any 2035? What tasks will robots have? Okay? A què es dedicaran els robots? Quines que hauran de fer? Will life be better if humans share this space with robots? Si la vida serà millor si els humans comparteixen el seu espai amb els robots? Would you like to have a personal robot to help and protect you? Si us agradaria tenir un robot personal per ajudar-vos, d'acord? Els anys en anglès els deim dient aquest número i després aquest número, 2035, d'acord? Menys de l'any 2000 a l'any 2009, de l'any 2000 a l'any 2009 els deim igual, 2000, 2000, d'acord? 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, d'acord? Però tots els altres deim 2035, enguany 2020, d'acord? I ja està, això és tot el que vàrem fer l'altre dia. See you this week. Bye.